De color beix soc i per la boca trec foc. Qui és? El dragó. Sembla or, plata no és. Qui no endivinarà, ben simple serà. Què és? El plàtan. Dos germanes ben igualets, quan són vellets obrin els ullets. Els calcetins. Tu estàs, jo estic, tots estem pujats en el, movent-nos, girant com un carrusel. Descostar la terra! Esto es antes del camí, no fan pols, ni remolí. Quines són? Ah, que no ho sabeu. Les formigues. Tic-tac, tic-tac, el temps passa al meu voltant. Tic-tac, tic-tac, filo molt a poc, sense parar. Soc és com una caixa, però quan s'obri ja no es pot tornar a tancar. Què és? Tinc cap i no tinc peus. I fuges quan em veus. Qui és? La serp. Un jardí de flors blanques i un jardiner encantat. Mai hi neva, mai hi plou i sempre està mullat. Què és? La boca. Tinc cavalls, però no se'n veuen. Corro molt i corro poc, però si no em donen beguda no arriba al lloc. El cotxe. Tic-tac, tic-tac, el temps passa a mi voltant. Tic-tac, tic-tac, giro molt poc a poc i sí, i sense parar. Qui sóc? Marinalla, per última roba per fora. Dolç i blanc per dins. Soc molt difícil de trencar. Si no vigiles, et mullaràs. Qui sóc? Soc de color blanc. Vaig volant pel cel. Tinc molta força en el pit i porto molta felicitat a les famílies. Qui sóc? Molt bé, la cigonya. Visc als grans rius i el meu preferit és el Nil. El meu nom és Coco i el meu cognom Per dintre soc groga, per fora marró. En una paradeta em couen amb carbó. Qui sóc? No té cames i camina, no és bou i porta banyes. No és ovella ni cabrit i no para dia i nit. Què és? És el caragol! Tinc cap i no tinc peus. I puges quan veus. Què és? La serp. Blanca per dins, verda per fora. Si vols que te la diga, espera. Un cavall amb molta suc que es fica el pijama i no dorm. Què és? S'obre i es tanca com una boca. Té potes i no és una gossa. Guarda les coses com una butxaca. Té anses i no és una olla. Què és? Dos germanets ben igualets quan són vellets. Obrin els ullets. Què és? Els calcetins. Té
d'altres una tallada de meló. Què és? Les germanes bessones, 5 fills de cada una. Sempre que treballem podem fer fortuna. Qui són? Les mans, adeu, besets. Tinc cap però no tinc peus i fuges sempre que em veus. Amb 4 peus volem tapitzar. Espera i suporta tots els convidats. Ai, podem haver tots, en volem tenir més. El diners! A veure si ho sabeu. És el que vos toca la cara i no ho veu. El vent, jo o ell, dit al revés, que acabi de dit, què és? I què és? Lleó! És redona. Se pot xutar. També se pot llançar a l'aire. Què és? La pilota! És molt gran i redonet. Si mires dins veuràs coses de molts colors. Si mires des de fora és verd i blau. Què és? No ho saps? La terra. Pique quan me toques. Soc de molts colors. Siguis a la mar. Qui soc? Blanca per dins, verda per fora. Si vols que te la diga, espera.